Bon dia, és dissabte, super aviat pel matí, però perquè marxem ara cap a Castelló al Thunder Gym, crec que es diu així, a celebrar el meu aniversari. Qui adivini a comentaris quants anys faig, li regalo un pot de proteïna. No, és broma. Què us anava a dir? Tenim 3 hores de camí, per això ens hem aixecat tan aviat i si estem una mica locos, però bueno, no sé, volíem fer alguna especial i aquell gimnàs es veu super xulo i les màquines molt guais. El problema de sempre és que he de fer el que em toque, però no passa res i m'he de fer encara tot de les menjades, ho he de fer tot. No vaig deixar res preparat, super raro amb mi, així que som-hi. Pues què t'has pres, tio? Home, què t'has pres? A veure si cau, caurà tot, eh? No fes marranades aquí, No, és la cosina. Per què no em dius de parar? Per què? Que rico. Primera parada. Roger, què t'has acabat? No us ho vull ensenyar, que em sap greu. M'estic morint. Com ho fotria tot. Està recient fet. A veure. Uau, que fino. Vale, el Roger provarà això en directe. Aclarim, sisplau, que quedi clar això, pobre, que s'està portant superbé durant tota la preparació, que no... O sigui, jo li dic, quan volem fer algun sopar especial, li dic, compra pizza, menja el que et vingui de gust. Sempre tria coses que a mi no m'agradin i ho fa... Botifarra negra. Sí, coses així, o peus de porc, que a mi això és que ni l'olor, i ho fa molt És puntual. el primer dia que te faré una guarrada així, eh? És el primer dia que Però fa bueno, alguna així. avui toca, perquè és un lloc especial i hem trobat una cosa. Sí, i també dic que m'ho ha preguntat, que m'ha dit en plan, ho passaves molt malament si ho fa, i li he dit jo que ho fes, que ho agafés, i ara ho provarà. Espera, que no t'enfoqui en directe. No, no és un directe, però vull que ho provis. Sí, ho provarà en directe per mi, no per vosaltres, però veureu la seva reacció. Berlina de Lotus. Buah, que bona, sobre del Lotus. Però realment no sabem si estarà a Mollerussa, Crec que perquè no anem a Mercadona ja. Ja, pongo que no hi anem. Però- A veure, que t'enfoqui tu. Buah. ¡Qué rico huele! Flipes. Està bo. Està bo. Que bo, tio, fot una pintassa. Can't have one without the other. It was raining in the skies. We can't be torn apart. We are linked together, pushing fire forever. We are linked together, together. Me has dicho carbocata. Vale, contexto. Vaig parlar amb l'Àngela i li vaig demanar si podíem quadrar algun sopar, ja que avui estem com celebrant el meu cumple, i em va dir que sí. I avui farem pizza. Pizza. Sí, pizza. Ara us aniré ensenyant lo que comprem quan tinc moltes ganes. Si
voleu fer aquesta super pizza saludable i rapidíssima, podeu agafar una maxi tortilla de blat com a base, damunt afegiu el formatge proteic, pot ser amb lonxes o ratllat, i per damunt afegiu les cherries. Jo després hi vaig afegir orenga perquè m'encanta ficar-n'hi un munt. Pausa perquè l'Arcanet també en volia, però avui no. I ara sí, un cop la triem del forn amb el formatge desfet i la base crunchy, ja hi podem anar afegint el pernil serrà. Si us agradi cuit, cosa que a mi no, el podeu afegir abans de coure-la. Una miqueta més d'orenga, que mai n'hi ha prou, i també de pebre negre. Ara sí, el toc que tots estàvem esperant i que li doni un gust espectacular, albahaca fresca. I ja podem disfrutar-la. Que rico. Review. Jo he començat. Tot estarà bo, perquè una gana que tinc. Buah. Està espectacular. M'encanta. Aprovadíssima. Està molt bona. Però està molt bona, Us la recomano ni que no estigueu en preparació. Jo us recomano aquesta. Com surt tot. El meu regal de cumple. Ara vaig a les ungles, fem les ungles i a la Madero. I després us ensenyo tot. Al final no us havia ensenyat les ungles, me les he fet així groguetes perquè marxem a Mallorca i me vull ficar molt morena. I llavors aquest coloret, no sé si està enfocant gaire bé, sí, penso que quedarà molt xulo. I ara acabo d'editar el vídeo. Despedim el vídeo, sí, preciosa. Bueno, gent, despedixo el vídeo aquí. Us el penjaré avui perquè tinc ganes de que passem, de poder compartir el dia del meu cumple amb vosaltres i espero que us agradi moltíssim i moltes gràcies. Dis gràcies, Arcani. Moltes gràcies per veure tots els vídeos, per tots els ànims que m'esteu donant tots i per formar part de tot això, que al final per això també vaig decidir compartir-ho. I que espero que us agradi moltíssim i acabo de celebrar el meu cumple el dia d'avui amb les ungletes fetes. Sí, me ve les ungles, princesa? Sí, me ve les ungles. I molts besitos.